La Generalitat implantarà un nou model de peatges abans que acabi la tardor. L'objectiu és fer homogènies les tarifes i unificar criteris per disminuir les diferències entre els preus d'unes i altres autopistes. Això sí, el que no es contempla en cap cas és deixar de pagar-les. Gratuïtat de peatges, cost zero, això no, nosaltres en aquest moment no ho considerem. Considerem sempre que ha d'haver-hi un pagament per ús de les vies d'alta ocupació. Ara, ha de ser un pagament homogeni i ha de ser un pagament que respongui a les característiques de la pròpia via i el retorn que té a l'usuari per utilitzar-les. De moment, el nou sistema de càlcul abaratirà el preu de la C32 i la C16. Des de l'Ajuntament de Cardedeu també s'està treballant en aquesta direcció per resoldre el greuge comparatiu. Els alcaldes estem parlant, a veure, valorant quins passos fem. Hem de tenir en compte la situació molt greu del nostre país, de Catalunya, a nivell de pressupost, a nivell de totes les qüestions que tots ja sabem, i els alcaldes, que som gent de seny, doncs abans de fer passes ens acostumem a posar d'acord i valorar si és el bon moment, si ho fem ara, si ho fem d'aquí 3 mesos, però la realitat és aquesta, una greuja horrorosa, brutal, dels ciutadans de Cardedeu i del Vallès. Una de les reclames és que els cardedeuencs no paguin el peatge fins a la Roca, ja que el tram és molt curt. La qüestió, però, és que l'AP7 no depèn de la Generalitat, sinó de Madrid. De Cardedeu a Barcelona haguem de pagar més de 2 euros de peatge d'anar i de tornar, és una flagrant injustícia si mirem el que passa quan vas a Madrid. Quan vas a Madrid pots anar a 50-60 quilòmetres i no pagues peatge. Doncs jo vull per la meva gent el mateix tractament. I si no som capaços de donar-nos aquest tractament, que ens deixin marxar. En tot cas, la revisió final de peatges no serà possible fins que el govern central no adopti el pagament per ús de les vies d'alta ocupació a tot el territori.